La majoria d'homes joves catalans pensen que el feminisme ha anat massa lluny. Sí, ho has sentit bé. Tanmateix, les dades confirmen que la realitat és molt diferent. Una de cada 3 dones al món ha experimentat violència física o sexual. El percentatge de dones en posicions de lideratge a les empreses dins la Unió Europea no supera el 20%. I a Catalunya, les dones guanyen un 20% menys que els homes. Per tant, queda molt camí per recórrer. Com podeu veure, encara queden molts reptes a conquerir. És imprescindible que la igualtat retributiva sigui efectiva a totes les empreses i cal prioritzar l'educació sexoafectiva amb perspectiva de gènere per a la població més jove. També és importantíssim reforçar la prevenció d'aquestes violències, així com el suport i l'accés a la justícia de totes les supervivents. Davant l'augment de la desinformació i les ideologies d'extrema dreta que neguen l'existència d'aquesta xacra, cal fer un esforç social, polític i comunicatiu per desnaturalitzar les violències masclistes que patim en el nostre dia a dia. No oblideu, companyes, la lluita continua, ens volem lliures, fortes, respectades i unides.